em vaig animar a participar en aquesta experiència d'avui, doncs per conèixer una mica més l'entorn en el qual fa 75 anys que visc i mai havia fet una cosa semblant. Doncs m'he apuntat a aquestes jornades perquè crec que tenim la sort de tenir un riu al nostre poble i em sembla que falta una mica d'estimar-lo i cuidar-lo una mica més. Aquí hi ha una aplicació de mòbil que et permet llegir el riu i reflectir tot el que hi trobes. Jo crec que és molt profitós aproximar la gent al riu i descobrir la seva qualitat i el seu estat ecològic. He après que el riu és molt important per tot l'ecosistema i qualsevol animal que viu en ell. Projectes com aquests pretenen millorar sobretot la qualitat del nostre entorn més proper i així com també la seva protecció tant de la qualitat de l'aigua com dels coneixements que poden tenir les persones. Si es fan tasques com aquestes i la gent va coneixent com funciona, potser es pot aconseguir que millori.